Soc la Rosemi Arnau, historiadora de l'art i tècnic cultural de Caltrepat des del 2006. La meva relació amb aquest espai emblemàtic va començar quan ja treballava al Museu de Tàrrega. L'origen de la meva implicació va ser un projecte per convertir l'antiga fàbrica en un museu, on es va necessitar algú especialitzat en patrimoni i, sobretot, que fes un inventari. Gràcies a la meva experiència realitzant inventaris de patrimoni artístic de les esglésies, vaig assumir aquesta tasca, comptant amb l'ajuda sempre dels antics treballadors de la fàbrica, que evidentment em van donar un cop de mà per entendre i identificar i, per tant, classificar totes les eines i màquines que es troben a l'interior de les naus Trepat. Des de l'any 2006 al 2010 ens vam dedicar a recopilar aquesta informació i, sobretot, a fer entrevistes. Un procés que va ser realitzat sempre amb l'ajuda de Jaume Espinagosa, director del Museu Tàrrega. Amb el temps, la feina aniria evolucionant, les necessitats anaven canviant. Després de l'inventari es va haver de crear la museografia. Evidentment és una museografia que preserva l'essencial de Caltrepat i intenta no modificar l'ambient i l'atmosfera que se'ns ha conservat. La meva responsabilitat va canviar després de la inauguració del museu, passant a temes de comunicació, visites guiades, desenvolupar projectes pedagògics, donar suport a treballs universitaris o treballs creatius, depenent, perquè Caltrepat és un espai polivalent, on moltes vegades projectes inversemblants hi tenen cabuda. La meva relació amb els antics propietaris de Caltrepat ha estat estreta. He entrevistat a membres de la família Trepat per aprofundir en la seva història i el seu vincle amb la fàbrica. La conservació de l'arxiu tenim més de 170 entrevistes a treballadors i persones relacionades amb la fàbrica. És un compendi de memòria oral que per Caltrepat és un tresor. A través de recerques, monografies i publicacions anem compartint aquest coneixement amb el gran públic. El que més m'apassiona de la meva feina és veure com els alumnes aprenen dins de Caltrepat. Des dels més petits als més grans, la creativitat que emergeix a través de la interacció d'aquest espai, especialment en projectes audiovisuals i fotogràfics, és molt estimulant. Les naus de la fàbrica sempre ofereixen detalls nous. Fins i tot després d'haver-los vist moltes vegades, sempre descobreixes un racó nou. Un aspecte enriquidor de la feina és donar una segona vida als materials i introduir-los dintre d'obres d'artistes, com per exemple seria el cas del fotògraf Joan Fontcuberta, que va utilitzar peces de Caltrepat per al seu llibre d'autor. Treballar en aquest espai carregat d'història és tot un privilegi. Malgrat que les naus poden semblar imponents, experimenta una transformació constant de sensacions, especialment quan es duen a terme activitats artístiques i es porten noves experiències a l'interior de les seves naus. Caltrepat no és només un espai estèticament impressionant, sinó una oportunitat per capturar i compartir històries. El procés d'aprenentatge continu i la possibilitat de ser part de la creació artística dins d'aquesta històrica fàbrica fan que la meva feina sigui una font constant d'inspiració